diguéssim, a mi el que m'agrada més d'ell és de Joan Jorba, és la idea aquesta d'això, d'aquesta voluntat de donar servei. És a dir, tu pots fer una cosa, tu pots fer un negoci, de guanyar diners, però alhora donar servei. Ell reinvertia tot el que guanyava, o sigui que no hi ha hagut patrimoni després. O sigui que quan ell s'ha mort, els descendents s'han anat acabant tot, no hi ha un patrimoni, no va fer grans coses pensant en ell, sinó tot era reinvertir sobre la mateixa empresa, fer-la créixer. Llavors això penso que és el que era una dedicació plena i això és el que feia que realment donés fruits. Un tracte molt familiar, un estil que ja no es porta ara, perquè era una cosa molt familiar en el sentit que inclús considerava gairebé com a extensió de la seva família els seus propis treballadors.